Els usuaris del centre de dia de la Pobla de Segur, des de l'1 de gener, s'han traslladat del casal de gent gran a la residència, on, aprofitant les obres d'ampliació i modernització de les instal·lacions, poden gaudir de tots els serveis en molt bones condicions. Atenent a la voluntat de l'ICAS de tancar el centre, atès que acabava el contracte amb l'empresa que el gestionava, de tancar el centre de dia ubicat al casal de gent gran, aquí de la Pobla, l'Ajuntament, des de fa uns anys, ja vam iniciar una sèrie de tràmits per arribar a aquest conveni interadministratiu per tal de que, optimitzant els nous espais que ara té la residència, aquest acord s'ha traduït que a partir del dia 1 de gener els usuaris que hi havia a l'antic centre de dia han passat a la nostra residència. De moment fa pocs dies que s'ha fet aquest traspàs, però tant usuaris com personal estan molt contents del resultat. El centre de dia disposa d'una vintena de places i els usuaris del servei comparteixen espais i activitats amb els 73 interns de la residència. Una de les virtuts que té el centre de dia aquí, a la residència, és que poden interrelacionar les persones, les residents, amb les usuàries del centre de dia. Per què? Perquè hi ha cares noves, hi ha més espais, hi ha més activitats, hi ha més, com ho diria, més espai vital. Precisament aquest canvi d'ubicació també ha comportat que els usuaris del centre de dia puguin gaudir del servei dissabtes, diumenges i festius, igual que els residents de la residència Mare de Déu de Ribera.